Benvolgudes i benvolguts. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, demanem en el Pare Nostre. En moltes cultures, el pa simbolitza l'aliment bàsic, allò que tota persona necessita des de la seva humanitat real i feble. Demanar-lo és la pregària dels pobres, d'aquells que se saben mancats d'allò més elemental. Difícilment aquesta petició pot néixer en un cor ric i autosuficient. Si en les primeres pregàries del Pare Nostre miràvem al cel per conèixer les profunditats de la vida divina, ara, com a pobres que som, demanem a Déu que sigui Ell qui ens miri, s'apropi a nosaltres i ens tingui cura amb un amor maternal i tendre. Qui de vosaltres, diu Jesús, si el seu fill li demana pa, li donarà una pedra? Així doncs, si vosaltres que sou dolents sabeu donar coses bones als vostres fills, molt més el vostre Pare del Cel donarà coses bones als qui les hi demanen. En el nostre món occidental, immers en una societat de consum que ens consumeix, aquesta pregària pot perdre força, com si no anés amb nosaltres. Potser no ens adonem de la nostra indigència, de tot allò que ens falta per viure com a cristians. I potser no ens adonem tampoc que, lamentablement, molta gent del nostre costat està faltada de l'imprescindible. Demanar el nostre pa de cada dia implica que n'hi hagi per a tothom. I això ens converteix en ambaixadors de la cura divina per a tota la humanitat. El Papa Francesc està posant el dit a la llaga i vol que cada vegada prenguem més consciència que som Església pobra per als pobres. Evidentment, no es tracta d'una lloança a la pobresa en si mateixa, sinó de captar el nucli del missatge evangèlic, on s'aprèn a saber que tot ho rebem de Déu i que som fraternitat compartint els béns materials i espirituals. Us imagineu una església on partim el pa i prenem junts el nostre aliment amb joia i senzillesa de cor? Deixem-nos representar per aquell vailet que posa a disposició tot el que té, 5 pans i 2 peixos, perquè el Senyor els reparteixi a la multitud. Com comentava el Papa Francesc, el veritable miracle fet per Jesús aquell dia no és tant la multiplicació, que és certa, sinó el fet de compartir. Doneu el que teniu i jo faré el miracle. Avui, dia de la campanya contra la fam en el món, tenim una bona oportunitat per a fer-nos-hi més conscients. Necessitem aprendre la lliçó de la generositat, la lliçó de la fraternitat. No perquè avui fem una almoina i després ens n'oblidem, sinó perquè tots plegats som cridats a viure segons el cor de Déu que sols coneix l'amor. Es dona la feliç coincidència que avui, memòria de la Mare de Déu de Lourdes, és a més la Jornada Mundial del Malalt. Compartir el pa de cada dia implica també tenir cura dels germans malalts, fraturosos de la nostra ajuda i de la nostra companyonia. No oblidem, però, que també de vosaltres, cristians que esteu en situació de malaltia o de vulnerabilitat, necessitem els dons que Déu us regala. El pa nostre s'adquireix compartint, donant i rebent, rebent i donant, en una simfonia amorosa que ens engloba i ens interpel·la a tots. Adéu-siau i fins la propera setmana, si Déu vol.